tots i a totes, em dic Andrea Cobano, tinc 21 anys, vaig néixer a Barcelona, però ara visc a Hospitalet de Llobregat, una ciutat i municipi del Barcelonès. Parlo amb fluïdesa català, castellà i anglès, i gràcies a la meva afició per viatjar puc entendre el francès. Em defineixo com una persona responsable, tant amb les tasques que se m'encomanen com amb mi mateixa. També soc una persona empàtica, ja que m'agrada escoltar i posar-me al lloc dels altres per poder-los aconsellar. També considero que tinc una gran capacitat de lideratge i de presa de decisions en els moments claus de la vida. En el meu temps lliure m'agrada viatjar, conèixer llocs nous, noves cultures, nova gent, noves maneres d'entendre la cuina, obrir la meva ment. I també m'agrada molt llegir, ja que és una manera de viatjar des de casa i enriquir-me interiorment i en el meu coneixement. Com tota persona del planeta Terra, tinc les meves manies i fòbies. No puc suportar el desordre i la brutícia, ja que considero que perdem moltes coses per la falta d'ordre i no veiem la vida amb claredat. Tampoc puc tolerar les persones que no tenen compromís, ja que ho considero un aspecte bàsic de la responsabilitat. Tampoc puc tolerar la falta de compromís, ja que ho considero un aspecte bàsic de la responsabilitat. Per últim, no m'agrada la gent que no sap treballar en equip. Aquest món està fet per treballar en equip, col·laborar els uns als altres i oferir cadascú el millor de si mateix. Ara ja sabeu quasi tot de mi, però falta el més important. Per què vull ser l'aspirant escollida en aquest concurs de cuina? A continuació us en faré un petit resum. Després d'anys observant a dues sàvies de la cuina, la meva àvia i la meva mare, vaig decidir marxar un any a viatjar arreu del món. Durant aquest any a l'estranger vaig descobrir la cultura culinària de cada racó. Em vaig enriquir molt i vaig aportar-me el millor de cada casa a la meva motxilla de vida. Després d'aquest any considero que és el moment idoni per presentar-me en aquest certamen com una dona jove i emprenedora a la cuina. En aquest concurs podria aportar el millor de cada lloc i la millor cuina casolana de la qual he après, fusionar-ho per crear plats exquisits i així unir diversos països del món a través de la cuina. La meva intenció és aportar en aquest concurs una nova visió sobre l'art culinari. Per aquest i molts més motius que anireu descobrint, crec que soc l'aspirant idònia per a aquest concurs. Ja em despedeixo, però abans m'agradaria delectar-vos amb una cita de Thomas Keller. Una recepta no té ànima, és el cuiner qui li ha de donar l'ànima. Encara queden moltes receptes per donar-hi ànima. Moltes gràcies i bona tarda.